Y hoy manifestación de taxistas en las calles de Torrevieja. Protestan por lo que consideran intrusismo de particulares que ejercen como taxistas pirata, de los que incluso han recibido agresiones. Conductores de toda la provincia quieren que las autoridades intervengan en el asunto porque consideran que existe riesgo para los clientes y perjudica económicamente al sector. És la desesperació dels taxistes de Torrevieja. Més de 100 han eixit avui en manifestació per a protestar per l'intrusisme dels conductors pirates. Asseguren que els lleven el 30% dels ingressos i que ja han patit agressions. Avui han volgut anar a buscar-los i els han fet fugir dels llocs on generalment capten els clients. Les nostres càmeres, en un treball amb càmera oculta, han comprovat de primera mà el seu treball il·legal. Can you just pay me before we get to the airport? Yeah, okay. I mustn't be seen by the taxi drivers taking money at the airport. Okay. That it was 50 euros, okay. Hola, molt bon dia. Taxistes de tota la comunitat donen suport als seus companys de Torrevieja, on està en directe el nostre company Miquel Asensi. Miquel, què demanen els taxistes? Així és, bon dia a tots. El que demanen precisament els taxistes és més inspeccions per acabar amb els taxistes il·legals o pirates. Asseguren que en el que porten d'any ja han perdut un 40% de la seva recaptació. La indignació del col·lectiu de taxistes en portada d'este dissabte 24 d'octubre. Tornem a la notícia que ha obert este informatiu. Estan farts de la competència deslleial i avisen que els taxistes il·legals fan servicis que no ofereixen cap seguretat ni control perquè són cotxes particulars. A Torrevieja continua en directe Miquel Asensi. Miquel, bon dia. Ara sí que podem parlar amb tu. Els taxistes legals avui han eixit al carrer per queixar-se. Així és, bon dia a tots. Precisament els taxistes xafen el carrer per a dir prou, per a dir que estan farts de la competència, asseguren deslleial per part dels taxistes pirates. Asseguren que amb la crisi es multipliquen els casos de taxistes pirates, però atenció perquè són servicis il·legals, no tenen cap llicència, fan el seu servici en cotxes particulars i asseguren precisament que és tot un risc. Vostès ho poden comprovar de primera mà. Ells diuen que no només és un risc econòmic, és a dir, han perdut un 40% de la recaptació en el que porten d'any, sinó també que és un problema físic. Fins i tot han tingut diversos conflictes i taxistes han sigut agredits per altres taxistes il·legals. En definitiva, avui una jornada de manifestació per a reivindicar que volen un servici segur. És un presumpte pirata de taxis que fuig de les nostres càmeres i d'un centenar de taxistes que s'han concentrat davant de sa casa. Denuncien que té 4 cotxes que utilitza com a taxis il·legals. Només a Torrevieja contabilicen 50 d'estos conductors. Este señor está ingresándose, por esos días que se lleva 13 veces al aeropuerto, está ingresando el orden de unos 600 euros al día. Diumenge passat, un taxista va resultar ferit per una presumpta conductora il·legal. José Luis, el conductor ferit la setmana passada, no ha volgut vindre a esta manifestació. Ens ha comentat per telèfon que patís seqüeles psicològiques. Avui els seus companys volen reivindicar més control sobre els conductors sense llicència. A la crisi actual, els taxistes afegeixen este problema de competència desleal. Els ànims estan encesos. Hay una tensión muy fuerte entre el taxista que está viendo que le están cogiendo su clientela y hay momentos ya, sobre todo en la estación de autobuses, en Alicante, por ejemplo, hay momentos en que se está llegando ya a situación muy violenta. Y principalmente en las zonas turísticas donde ocurren estos hechos, es decir, en los aeropuertos, zona del aeropuerto de Valencia, zona del aeropuerto del Alte y todo lo que es en sí la costa del Mediterráneo. El col·lectiu calcula 300 pirates a la nostra comunitat, una llarga llista denunciada que està produint pèrdues d'un 30% en el sector. Així és, evidentment, avui a Torrevieja s'han reunit aproximadament 100 taxistes. Han comptat amb el suport pràcticament de tota la comunitat valenciana. El gremi està molt sensibilitzat i és que d'ells depèn el futur, però sobretot una jornada de manifestació, una jornada que en definitiva el que volen dir és taxis sí, però legals. Formentera del Segura. Hem quedat en un taxista pirata perquè ens porta a l'aeroport de l'Altet. Ha deixat la seva targeta de visita per tots els bars de la comarca del Baix Segura.
Es fa dir Glyn el Boig i li agrada anar al gra. Can you just pay me before we get to the airport? Yeah, okay. I mustn't be seen by the taxi drivers taking money at the airport. Okay. That it was 50 euros, okay. My friends say that it was cheaper than to take a taxi. 60, 70 euros. De camí ens explica que va arribar fa 5 anys a Alacant. S'ha comprat esta furgoneta de 9 places i viu de transportar gent de manera il·legal. Now here in Spain, are you working like Just this, do little bits of this now and again. this kind of job? You can't get taxis here. Res més lluny de la realitat. A l'Altet, un altre dels nostres equips ens espera i parla amb els taxistes legals. Salen miles y miles y miles de pasajeros aquí al día y yo estoy aquí cargando pues 5 o 6 veces. Salen en los periódicos, su foto y su vehículo. Es que hasta aquí delante te quitan los viajes. Mentre els taxistes legals estan parats, observem els moviments dels pirates. Arriben 2 cotxes carregats de gent i maletes. Podrien semblar uns amics, però un bitllet de 50 euros delata el negoci. I al costat mateix, un grup de gent baixa d'esta furgoneta i amb un moviment ràpid li passen els diners. ¿Es taxi? No es un taxi. No, es que te hemos visto cómo te pagaban, por eso... El conductor lo nega, però el client ho confirma. Perdona, ¿era un taxi la furgoneta? Però tornem a bord del taxi pirata de Glyn el Boig. Ens proposa que li telefonem quan tornem de viatge. Before you get on the plane, just say my flight number. Okay. And I will check the flight coming in and then when you get here, just phone me and I'll tell you where to meet me. Okay. The price to go back is the same, 50 euros. Formentera al Altet, ¿cuánto sería con un taxi? Sí, aproximadamente 40. Él nos ha dicho que vosotros cobráis 60 o 70 euros por el mismo. Claro, pero tiene que decir eso para potenciarse. Claro. Però el seu negoci està a punt d'acabar. Quan arribem a l'Altet, l'estem esperant nosaltres i la policia. You are a legal taxi. I'm not a legal taxi. This car is a taxi or this car is... No, it's not a taxi at all. Not taxi. No. The passenger not paid you? No. No, 50 euros. Thank you. No. No? Por favor, para el vehículo. La documentación no es de taxi. No es de taxi, o sea, nunca en la vida este señor puede transportar pasajeros. Nunca en la vida ni tiene el seguro, ni tiene la documentación, ni una licencia, ni... Ese es un taxi pirata, ¿no? Exactamente. La multa per transport il·legal són 1.500 euros. Les aventures del pirata Glyn el Boig han acabat per avui.